Ja està. Doncs estàvem segant els camps allà a l'estiu i quan acabàvem de segar anàvem a buscar mel a Sonanella, i anava jo sola amb el gos i feia molta calor i anava allà, hi havia una casa que se'n diu Calnoves, no sé si ho saps. Calnoves, sí, que és l'última que es va arreglar la teulada. A dalt de tot. Sí. I doncs anava allí, hi havia la padrina, estaven a segar baix al camp i després va tenir la seva filla malalta i se li va morir de càncer. Ostres. I jo anava sempre allà i llavors la pobra, esclar, em feia molta pena perquè, clar, es va trobar, jo m'he trobat ara, que la meva home també es va morir, també de càncer, i que jo, clar, era molt jove, jo tenia 15 anys i jo no ennorava. I ella, la pobra, llavors, clar, va quedar amb la filla allà al cementiri, bueno, ja saps on és, l'església. Sí, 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 la volem arreglar a l'església, a veure si el bisbat ens ajuda. La vaig portar allà, ella enterrar-la allí, llavors jo anava allà a buscar mel i ella, la pobra, clar, cap allà i plorar allí. Ostres, vostè portava mel allà? Jo l'anava a buscar. L'anaves a buscar a Solanell? Jo l'anava a buscar a Solanell perquè el meu pare i la meva mare i la meva germana aquesta també hi anava, ella, però més que res jo. Sí. I anàvem a buscar mel i llavors menjàvem amb pernil i ous ferrats, llavors es feien bacallà, tot això. Perquè la mel la feien allà al Solanell? Sí. Hi havia un senyor que s'hi dedicava? A Calnoves, sí. Ah, al Calnoves era? A Calnoves en feien moltes, sí. Sí, sí. I al Girona i al Lleí no... No hi havia anat mai jo. No hi havia anat mai. Sí. I qui anava caminant, tots aquests 6 quilòmetres de pista? Bueno, d'aquí, de 6 fins allà, sí. De 6 per tota la pista aquesta que... Sí, cap allà, i el cop de la calor, Oh, doncs allò és un bon... i a més molta pujada, Doncs anava, acabàvem de segar allí a Sotovet, perdona, allí sí, al costat, que tenim a les cases, al camp, i acabàvem de segar i cap allà a buscar mel, amb una bona calor. Però llavors, com que anàvem a ligeros, no mos feia res. No, teníeu més bon caminar, no? I tant, i un gos, com aquest teu, no era igual, però de tura i vinga, cap allà. Sí. I els camps devien estar tots segats, no com ara, que està tot perdut i tot... Tot segat i tots els camps amb blat i segel i former... I el cementiri devia estar tot arreglat també, amb l'entrada a l'església, tot bé, no? Quina llàstima ara. Una de les coses que hem pensat que estaria molt bé, abans d'arreglar les cases, és arreglar el cementiri, i arreglar un camí per poder anar-hi, inclús un lloc per poder aparcar els cotxes i això. Jo ara fa molts anys, clar, que no hi he estat. Però hi aniria la gent, no? Si el cementiri estigués arreglat, allò per Tots Sants. Perquè jo fa 34 anys que estic a la Seu, i clar, jo va tenir 15 anys o així que anava allà. Clar. O poder 14, no sé. Sí. Com es diu vostè? Rosa Roca. Rosa Roca. Rosita. Rosita és igual. Molt bé. Bueno, doncs moltes gràcies,